Un equip investigador de la Universitat Jaume I de Castelló ha demostrat la viabilitat en la síntesi de pigments ceràmics a partir de fangs residuals de les indústries de tractaments superficials, com les de cromatge o niquelat, eliminant la necessitat i els costos del dipòsit en abocadors controlats i permeten l'estalvi en matèries primeres i energia. Bueno, aquí la idea fue reaprovechar fangos de las industrias, principalmente de tratamientos superficiales, cromado, niquelado y otros procesos que al final utilizan baños electroquímicos y al cabo de cierto tiempo de uso se les considera agotados, no porque se hayan quedado libres de elementos, sino porque van acumulando impurezas y desechos que hace que no sean útiles, porque aunque pudieran hacer la operación de recubrimiento ya darían defectos en la superficie. L'alternativa desenvolupada pel grup investigador castellonenc comporta la transformació d'aquests fangs en pigments ceràmics del grup de les espinel·les i serveix per a valorar un grup de residus tòxics i perillosos com a matèria primera d'un altre procés. Per això s'aplica el mètode ceràmic tradicional de reacció a alta temperatura entre els components. Los fangos secos se mezclaban en las proporciones adecuadas, si era necesario se añadía alguna materia prima más para acabar de completar la estequiometría de la espinela y luego se trataba térmicamente a temperaturas entre 1000 y 1200 grados para obtener el pigmento. Pigmento cerámico, que es, como vemos aquí en la imagen, pues en este caso es un negro, pero normalmente la mayoría de los casos obteníamos pigmentos en la gama entre negros, marrones o a veces con tonos verdosos, dependiendo de la procedencia de los fangos. Y combinando fangos de distintas procedencias, pues se puede obtener un abanico de colores más o menos amplio. A més del notable estalvi que implica reutilitzar un residu tòxic i perillós com a matèria primera de pigments ceràmics, la mescla d'hidròxids que formen els fangs sol ser més reactiva que les mescles d'òxids utilitzades habitualment. Això significa que poden sintetitzar-se els pigments amb tractaments tèrmics més curts o a menor temperatura màxima, aconseguint un estalvi energètic. ¿Qué es lo ideal para que luego el proceso sea viable? Conseguir que los fangos, además de los elementos de interés, contengan el mínimo número de elementos que estorban para la síntesis del pigmento. Entonces, aquí lo que se trató es de conseguir que a la hora de precipitar los baños agotados se utilizasen reactivos que no introdujeran elementos, pues por ejemplo como el azufre, que luego fueran conflictivos en la síntesis del pigmento. Entonces ahí ya se tiene que un poco quedar de acuerdo con el que genera el fango para que utilice reactivos lo menos conflictivos posibles para el resto del proceso. Aquest nou procés podria aplicar-se en empreses de fabricació de pigments inorgànics, indústries que incloguen tractaments superficials electroquímics, automòbil, components metàl·lics, joguines, etc., i gestors de residus tòxics i perillosos. La tecnologia s'ha verificat a escala de laboratori amb mostres de fangs procedents de diferents processos superficials i el següent pas seria la creació d'un consorci amb generadors de diferents tipus de fangs i fabricants de pigments inorgànics per abordar l'optimització i l'escalat del procés.